El meu primer record de la web de la Generalitat va ser durant el meu últim any d'escola, quan els professors ens apuntaven a la pissarra la web per consultar els horaris i els detalls sobre els exàmens de la selectivitat. 11 anys més tard vaig tenir l'oportunitat de treballar amb WhatsApp des d'aquí de Silicon Valley. La Generalitat va ser dels primers governs que es va contactar per intentar oferir el servei d'acció ciutadania a través de WhatsApp. Uns anys més tard, després que Facebook comprés WhatsApp, vaig fer el salt a Telegram i de nou la Generalitat de Catalunya i el Departament d'Atenció Ciutadana va ser dels primers governs que ens va contactar per introduir Telegram com a eines d'utilització de contacte amb els ciutadans. Per mi, col·laborar amb Atenció Ciutadana és una satisfacció triple. Per una banda, veure com Atenció Ciutadana itera, innova i prototipa amb rapidesa per oferir aquestes eines de comunicació amb els ciutadans. Per una altra banda, com a ciutadà, veure que Atenció Ciutadana s'adapta a les noves eines que utilitzem els ciutadans per comunicar-nos amb nosaltres. I tercera, com a professional, veure que les accions i les eines que implementa la Generalitat són inspiració per a altres governs. Quan treballo a Telegram, altres governs d'arreu del món em pregunten per les implementacions que ha fet Catalunya en aquest sentit, de com comunicar-se amb els ciutadans a través de les eines de missatgeria.